És intolerable que hi hagi infants que passin gana? I l'esclavitud és intolerable? Són intolerables els abusos sexuals? I la tortura? És probable que molta gent pensi que això és intolerable. I això què vol dir? Que com que no es pot tolerar, si sabem que això passa en el nostre entorn, farem tot el que estigui a les nostres mans per combatre-ho. I sobretot, exigirem solucions polítiques per evitar que això passi. Però ens sembla intolerable que hi hagi gent vivint al carrer? O més aviat, davant l'evidència que, per exemple, a la ciutat de Barcelona almenys 1 miler de persones viuen al carrer, la pregunta seria: per què tolerem que hi hagi gent forçada a viure al carrer? Hola, soc l'Aladina Jouzi, soc periodista i soc aquí perquè dediquem un moment a parlar sobre mitjans de comunicació. Tot el dia estem exposats a la informació que generen els mitjans. Encara que no llegim habitualment un diari, ni estiguem pendents de les notícies a la ràdio o a la televisió, la informació que ens arriba per Twitter o que ens envia algú per WhatsApp normalment prové d'un mitjà de comunicació. Aturem-nos un moment a parlar sobre els mitjans, perquè si configuren la manera en la que veiem el món, val més estar alerta perquè no et donin gat per llebre. Cada any els mitjans ens expliquen com han passat la nit de Nadal les persones que viuen al carrer. Cada desembre, el teu diari, informatiu o programa de referència agafa aquell puntet de la cançó de Nadal de Charles Dickens per recordar-nos que hi ha gent que s'ho passa més malament que nosaltres i que la solidaritat és important. Hi ha estudis realitzats a Europa i als Estats Units que ens mostren que és en els últims mesos de l'any quan més apareix als mitjans la situació de les persones que no tenen llar. Pel sociòleg Owen Devereux, la funció d'aquests reportatges pot ser la de recordar-nos que gràcies a la caritat d'organitzacions i individus, almenys el dia de Nadal, tot va bé al món, fins i tot les vides de les persones sense llar. Devereux, en un article publicat a la revista de la Federació Europea d'Organitzacions que treballen amb persones sense llar, ens diu als periodistes que fem moltes coses malament quan abordem el sensellarisme. Diu que no expliquem bé què és el sensellarisme, que ens costa enfocar-nos en les seves causes estructurals, que tirem d'estereotips que estigmatitzen, exotitzen, infantilitzen i homogeneitzen les persones sense llar, que posem l'accent en la caritat com la millor resposta al sensellarisme, que parlem massa de les accions heroiques d'individus i celebritats que ajuden a les persones sense llar, que fem servir les administracions i les ONGs com a fonts abans que els relats de les pròpies persones en situació de carrer, que ens costa ser crítics amb el poder i la seva responsabilitat en donar respostes de llarg termini al sensellarisme. I per acabar, que pensem poc en l'impacte d'allò que publiquem sobre l'opinió de la gent i de qui fa les polítiques. Déu-n'hi-do, quina repassada. Evidentment, això són generalitzacions i no tothom ho fa igual, però a Devereux no li falta raó. Anem a veure per què passen aquestes coses. Si comencem pel final, està bé tenir present que la manera en què els mitjans emmarquen la informació condiciona la nostra visió del món. Però d'entrada, què vol dir això d'emmarcar? Al món hi passa una infinitat de coses cada dia o a cada minut. De fet, no només al món, sinó que al nostre voltant hi passen moltes més coses de les que podem retenir, entendre i processar. És com la típica escena de pel·lícula en què el personatge perd el nord i veiem tot al ralentí o desenfocat i es fa insuportable processar tots els detalls de l'entorn. El que ens explica la psicologia des dels anys 50, amb la teoria dels marcs, és que estem constantment fent una tria de què considerem important. Ho filtrem a través dels marcs d'interpretació que ens anem creant en base de l'experiència i que serveixen per donar-li sentit a la realitat que ens envolta. El mateix que fem els individus per entendre el món, també ho fem els periodistes per definir què és notícia. Gay Tuchman, en un llibre titulat Fer notícies, un estudi de la construcció social de la realitat, posa un exemple ben senzill, que potser ha tret de la seva vida quotidiana. Quan una professora universitària arriba a casa al final de la seva jornada, el marit li pregunta «Com t'ha anat el dia?» i ella té un gran ventall de respostes possibles. Pot respondre «M'he trobat els 3 semàfors en verd d'aquí a la universitat». Però no sé que la parella tingui la idea compartida que això és un fet excepcional, el marit trobarà que això no respon a la pregunta de com li ha anat el dia. En canvi, ella pot dir «Saps el malparit d'en Joe? Doncs no et creuràs el que ha dit a la reunió del departament». Això és rellevant perquè el marit, evidentment, sap qui és el malparit d'en Joe i vol saber quina una n'ha fet avui.
La professora tria la informació que considera interessant i remarcable tant per ella com per qui l'escolta. Això és el que fem els periodistes i així definim què és i què no és notícia. I com que a través de les notícies, dels mitjans o de les xarxes és com els esdeveniments es tornen públics, notoris i compartits per la població, la manera com emmarquem la realitat condiciona la forma en què el conjunt de la societat mirem el món. Això tampoc és una fórmula matemàtica, perquè com definim els nostres marcs d'interpretació els periodistes? Segons Pamela Shoemaker i Stephen Rees, aquest procés està condicionat per 1. Normes i valors socials. 2. Influències de grups d'interès. 3. Pressions i límits de les organitzacions periodístiques. 4. Les rutines de la professió. I 5. La ideologia particular de cada periodista. I pel que fa a l'audiència, Pietra Schufele assenyala que la seva manera d'emmarcar el món no està condicionada exclusivament pels mitjans. També està influenciada per la seva condició social, el seu context, les seves relacions o la seva ideologia. Els mitjans condicionen molt, però no ho són tot. Però és que per acabar d'embolicar la troca, cal tenir en compte que els periodistes també són consumidors de mitjans i, per tant, tot allò que afecta la manera en què el públic mira la realitat també afecta com la mirem nosaltres a l'hora de definir què és notícia. Llavors, recapitulem un moment perquè potser ja ho hem enredat tot prou. I l'objectiu no era oblidar-nos del sensellarisme, el Nadal, Charles Dickens i aquell sociòleg tan enfadat amb els periodistes. La qüestió és que, per una banda, no hi ha un criteri natural per definir què és notícia. Els periodistes interpretem la realitat a través d'uns marcs que ens ajuden a entendre el món. Per altra banda, aquests marcs, que utilitzem com bonament podem, condicionen la manera en què la societat entén el món. Llavors, com parlem del sensellarisme? Tant les entitats com la recerca apunten que en els darrers anys ha crescut la sensibilitat dels mitjans a l'hora de tractar el sensellarisme, però també apunten que l'estigma continua i que hi ha molta feina per fer. Les entitats que treballen amb persones en situació de sensellarisme sovint ens plantegen quines paraules utilitzem i per això potser val la pena tornar al que acabo de dir: persones en situació de sensellarisme. Molta gent ens dirà que això és una forma molt enrevessada de parlar i, sobretot, que no hi cap en un titular. Podríem dir un captaire, un rodamón o un indigent i ens entendríem ràpidament. Però ja ho hem vist, com parlem sobre una qüestió condiciona com hi pensem i, més important, com actuem. La filòsofa valenciana Adela Cortina, que va encunyar el terme aporofòbia per referir-se a l'odi, la por i el rebuig cap a les persones pobres, ens explica la importància de posar nom a les coses. La historia de la humanidad es en muy buena medida el intento de ir poniendo nombres a las cosas para hacerlas parte nuestra, para traerlas a nuestro mundo, que es el del diálogo, la reflexión, la conversación, la razón pública, porque mientras no tenemos un nombre para ellas, por mucho que existan, nos parece que no son parte nuestra. La xarxa d'atenció a persones sense llar de Barcelona va elaborar l'any 2016 una guia anomenada Podries ser tu per ajudar-nos a informar sobre la qüestió. I pensar que podries ser tu et porta a enfocar-ho d'una manera bastant diferent que si no ho pensessis. Però és que no és un podries ser tu per qüestió de sensibilitat o empatia, és que efectivament podries ser tu. Si alguna vegada t'han fet fora de la feina o has hagut d'afrontar una situació difícil en soledat, si t'ha quedat el compte corrent al descobert o has tingut un problema de salut que t'hagi frustrat un projecte de vida o laboral, efectivament podries ser tu. Llavors, si podries ser tu, parles de persones, i no en termes que deshumanitzen i estigmatitzen. I per què persones sense llar? Doncs perquè el concepte sense llar inclou més realitats, com per exemple algú que viu en un alberg, que és un allotjament compartit, però no és propi. A la ciutat de Barcelona, per exemple, més enllà del miler de persones que dormen al carrer, segons la Fundació Arrels, el 2020 hi havia 4.700 persones sense llar. Quina rellevància donem al sensellarisme? De la mateixa manera que ens preocupem per com parlem del tema, també ens hem de preocupar per la rellevància que hi donem. La professora Tachman podia explicar quants semàfors verds hi havia en el seu camí cap a la feina, però ho descarta perquè troba que allò no interessa al seu marit. Llavors, el sensellarisme és com els semàfors que ella veu però no troba rellevants? O és com el malparit d'en Joe que la indigna i per això en parla?
Ja hem vist que durant bona part de l'any el sensellarisme és més aviat com els semàfors, una part de la realitat que no es considera noticiosa. El conte de Nadal de Dickens, el malparit, és el senyor Scrooge, a qui no li importa que la gent passi fred o gana en una nit màgica. Al final, l'Scrooge veu que se n'ha de preocupar i llavors regnen la pau i l'harmonia. Però, més enllà del Nadal, quan en parlem? Parlem de sensellarisme quan les entitats o les administracions presenten dades, quan fa molt de fred o quan hi ha un incident que afecta una persona que visqui al carrer. Però no tenir llar és dur durant tot l'any. I quan en parlem, quina importància hi donem? Per exemple, durant les primeres setmanes de la pandèmia de la Covid-19 van morir assassinades a Barcelona 4 persones sense llar. Enmig de tot el que estava passant, alguns diaris hi van dedicar un faldó a la portada. L'endemà, però, ja no era tema de portada. I potser els crims no han de ser tema de portada, però la pregunta és, tindria la mateixa cobertura l'assassinat de 4 persones que tinguessin una altra cosa en comú? I si en comptes de dormir al carrer fossin persones pèl-roges, o policies, o polítics? El seguiment seria diferent? La qüestió de la rellevància, però, és un peix que es mossega la cua. La professora Tuckman no li parlarà dels semàfors verds al seu marit si pensa que no li interessarà, però és que al seu marit no li interessarà si ella no li ha fet saber cada dia que se'ls ha trobat vermells. Això vol dir que si considerem que una qüestió és rellevant, s'ha de trencar l'espiral d'irrellevància, ja sigui per part dels mitjans o per exigència de l'audiència. Més enllà de com parlem de sensellarisme o quina rellevància hi donem, també hem de pensar en com ho enfoquem. Shanto Iyengar, en un llibre anomenat Hi ha algú responsable, analitza com s'emmarquen qüestions com la pobresa i quines són les conseqüències de diferents tipus d'enfocaments. Iyengar ens diu que les històries dels mitjans s'emmarquen o bé de forma episòdica o bé de forma temàtica. Les notícies episòdiques aborden o un cas o un esdeveniment concret. Per exemple, la història de vida d'una persona sense llar o la problemàtica que afronten les persones que viuen al carrer en un context concret, com ara un episodi de pluges intenses. Les notícies temàtiques, en canvi, aborden qüestions de fons, ofereixen dades generals o context per explicar una situació determinada. El llibre parla de la televisió, però a tots els mitjans predominen enfocaments episòdics. Iyengar ens explica per què. Les notícies episòdiques presenten una cobertura al lloc dels fets de notícies dures i sovint són atractives visualment. La cobertura temàtica del material de fons relacionat requeriria una anàlisi interpretativa profunda que trigaria més en preparar-se i seria més susceptible d'acusacions de biaix periodístic. A més, simplement no hi ha temps d'emissió disponible per presentar antecedents temàtics sobre tots els temes que es considerin dignes de ser notícia. La tria, més enllà de la voluntat dels periodistes, també té a veure amb qüestions que influencien la feina, com ara el format dels mitjans, les dinàmiques de treball o com evitar ser esbiaixat o evitar ser acusats de ser-ho, tot i que, com vam veure en l'anterior vídeo sobre l'accés a la sanitat, tot el que fem té ideologia. Si tornem a Oindevero, aquell sociòleg que ens fotia la bronca, cal dir que en aquest sentit també la fot a les ONGs i critica que abusen de la imatge de persones sense llar per atreure l'atenció dels mitjans. Un altre peix que es mossega la cua, perquè la millor manera que tenen les entitats de posar qüestions en l'agenda és fer-les encaixar en la lògica dels mitjans. I d'altra banda, el públic sempre mostra més interès per les històries humanes. Deia la filòsofa Hannah Arendt que la compassió no entén de patiments de tota una classe o tot un poble, que només sentim compassió per les vivències particulars i no per les generals. Guy Tuckman, per la seva banda, parla d'això aplicat als mitjans i de com es fan servir les persones per il·lustrar l'impacte dels esdeveniments. Però els símbols, ens diu Tuckman, són només símbols, persones, les idees i opinions de les quals no són notícia en si mateixes. No són representants, sinó representacions d'altres que enfronten un dilema comú. Però quan passi el dilema, el símbol perd tot el seu valor i un cop més és una persona ordinària indiferenciada de la massa de gent ordinària. Però quina és la conseqüència d'aquest enfocament episòdic? El que es planteja Iyengar al títol del seu llibre és la qüestió de la responsabilitat. Hi ha algú responsable, per exemple, de la pobresa? I més enllà de si hi ha o no hi ha algú responsable, el que es pregunta Iyengar és: la societat fa responsable algú per haver causat aquesta problemàtica i per haver-la de resoldre? I si en fa responsable algú, qui?
La conclusió de Iyengar és que la resposta a aquesta pregunta està molt condicionada per l'enfocament dels mitjans. Quan la pobresa es descriu en termes temàtics, les persones assignen la responsabilitat a factors socials, els programes governamentals fallits, el clima polític, les condicions econòmiques, etc. Per contra, quan la cobertura informativa de la pobresa es concentra en casos particulars de persones pobres, els individus són més propensos a fer-ne responsables els mateixos pobres. En resum, més enllà de si les històries personals generen empatia, diu que en el cas de la cobertura de notícies de la televisió, el marc temàtic genera un sentit més fort de responsabilitat social, mentre que el marc episòdic genera un sentit més fort de responsabilitat individual. Una bona pràctica per contrarrestar això seria, per exemple, no limitar-nos a explicar que hi ha persones que no volen anar a dormir en albergs, sinó a explicar les seves raons per no voler-hi anar. Només canviant el focus podrem pensar en la nostra responsabilitat col·lectiva i exigir a les administracions polítiques que vetllin per les necessitats de les persones que viuen al carrer. La periodista Mercè Conesa defensava que hem d'explicar històries humanes. Quan la van entrevistar l'any 2008 per haver rebut el Premi Ofici de Periodista, ho explicava així. Els poderosos sempre han tingut accés als mitjans de comunicació. El que ja no és tan clar és que el periodisme sigui capaç de processar les demandes de la gent més vulnerable. Qui sap el que pensen els sense sostre? O els malalts de sida? Hi ha col·lectius que són pràcticament invisibles o estan molt desprotegits. La veritable democràcia és que absolutament tots tinguem dret a dir el que pensem. Però quan va recollir el premi, va remarcar: quan parlo de donar veu a la gent, no em refereixo al que pensa el primer senyor que passa pel carrer, que a mi m'interessa ben poc o gens, sinó que penso en entitats i professionals que porten anys i panys veient i tractant la societat civil. Hem de fer-los més cas. Ja n'hi ha prou de posar l'escarxofa al polític de torn. Després d'aquest viatge per contes de Nadal, semàfors i marcs, potser ens convé tornar a la pregunta del principi. Per què tolerem que hi hagi gent forçada a viure al carrer? Doncs perquè segurament no entenem que donar-hi resposta és una responsabilitat col·lectiva. O potser diem que ho és quan ens ho pregunten, però no hi pensem ni ho reclamem prou. Allò que es considera intolerable varia en cada context i moment històric, i en això juga molt el paper dels mitjans. Per això mateix, tenen en les seves mans posar una qüestió com el sensellarisme en el centre de l'agenda política, i l'audiència té en les seves exigir-los que en parlin. Si no volem tolerar allò que no voldríem tolerar, cal que parem atenció a veure com s'emmarquen les notícies perquè no ens donin gat per llebre, o que no ens donin un conill per tota la manada, perquè, vaja, potser no serveix la mateixa metàfora per emmarcar-ho tot.